Sí que m'havia fixat, és molt bonica. No m'atrae mucho, no. És una escultura que transmeteix unió. La part de baix serien els febles i la part de dalt serien els forts. Sembla que estan dient, venim ajudant-se. Fuerza para poder seguir. Gent unida fa la força, algo així. Un día cada uno va a la suya y... Sí que se debería de ayudar más a los demás. Si és la meva feina del dia a dia, jo no em plantejo mai què vull dir, sinó senzillament dic. De fet, els artistes el que fem és expressar la nostra idea per comunicar alguna cosa que serveixi per a alguna cosa. Però no hi ha una cosa concreta de amb cada peça concreta dir amb això vull dir això. És més, potser amb un recorregut de peces estic dient tal cosa. L'art ha de dir, ha de comunicar. Si no hi ha comunicació amb l'espectador, és, no sé, una pedra buida de contingut. Al final sí que t'ha de transmetre alguna cosa, no? No sempre positiu i no sempre té per què agradar, però jo crec que mentre no causi indiferència vas bé. La intenció i l'autenticitat que diferencia una obra d'art a una obra artística. Jo puc ser molt bon dibuixant, tindre molt clar el que és les perspectives, les llums, etc. Això és tècnica. Una obra d'art és tècnica més intenció creativa. L'escultura és tan mal·leable, la pots veure de tantes maneres, podem utilitzar tants materials que és infinit el camp d'apreciacions que cadascú pugui tenir sobre la mateixa. Hi ha tants detalls i tantes cosetes a dins de cada escultura que si agaféssim una escultura i diguéssim, mira, digue'm per què això i això, jo podria anar-ho esmicolant i dient, mira, doncs això resulta que en aquest moment passava això i a mi em va impressionar moltíssim i per això ho vaig posar aquí. Tot té un per què, no? Però és un per què com quasi íntim meu, que si es demana, doncs s'explica, però si no, aquí està la gràcia, no? Que quan la gent ho veu, cada un descobreix una mica el que vol descobrir a les peces. A part d'aquesta funció estrictament estètica, que també és vàlida, doncs hi pot haver el component social de crítica, de reivindicació, del que sigui. Hi pot haver el component commemoratiu, de record d'algun fet o d'algunes circumstàncies. Commemorar una efemèria amb una escultura és un clàssic. Jo diria que més del 50% de l'obra pública que hi ha és aquesta. És la meva forma d'interpretar o de fer un homenatge a una situació contemporània actual que ha afectat a la societat del país. És un personatge que està com a pregant, no? Que està sobre d'una mà. La mà representa la societat, que està recolzant d'alguna manera aquesta gent que està patint per la gent que ha mort o la gent que ha patit l'enfermetat d'una manera greu. O sigui, és una forma de fer reconèixer que això és real i que ha existit, no? I aquí queda perquè tingui constància. L'art per mi és una eina que em permet comunicar-me amb els altres des del punt de vista artístic, no? Per poder expressar les emocions, els mimetismes, les històries que té la societat, no? Reflexar-les d'alguna manera fàcil per arribar a la gent i que sigui d'una forma estèticament agradable, no? O no. No té per què ser agradable, però sí que arribi a la gent, no? Cadascú veurà d'una manera i totes aquestes maneres de veure són vàlides. El que és important és que la persona es pari i prengui 5 segons, encara que sigui, a mirar aquella peça. I, home, té un interès. I ell llavors ens dirà quin és el seu interès en contemplar aquella escultura. Però que hagi manifestat l'interès és la principal funció. I aquesta és la que no hauríem d'oblidar.